No hay ninguna decisión tomada, pero obviamente vamos a avanzar hacia la superación de algunas restricciones. Y podría estar esta cuestión porque es obvio que todo el espacio al aire libre es un espacio en el que se puede actuar con, con mayor flexibilidad. ¿no? Pero yo creo que no hay que especular. El jueves habrá tiempo suficiente para, hasta el día 1 para tomar la, también las decisiones en el ámbito empresarial que, que cada uno corresponda si hay esta flexibilidad. Yo creo que debemos adoptar eh, estas nuevas disposiciones con la misma, eh, el mismo rigor y, y la misma precaución y la misma prudencia. Porque, quiero repetirlo, eh, estamos... millor, però no estem bé. A hores d'ara encara no hi ha presa cap decisió, però sí que és ben cert que si continuen avançant com estan avançant en els darrers dies eh, tot el, eh, tots els indicadors, el lògic és que se prenguin mesures per tal de flexibilitzar les restriccions. Jo vull dir amb tota claretat, nosaltres no volem cap restricció que no sigui necessària. Ara bé, les restriccions han demostrat que són útils per aturar la pandèmia i per salvar vides, que és la gran obsessió i la gran prioritat. I a mi m'agradaria que hi hagués un acord interterritorial per tal de no facilitar excessivament la mobilitat fins a que no tinguem ja garanties de superació de la pandèmia, sincerament. I en aquest sentit sí que vaig a parlar amb presidents autonòmics i amb el govern d'Espanya que permanentment estem en contacte. Però crec que, com és una decisió que en aquest moment s'ha de prendre per part de les comunitats autonòmics, crec que, que és molt important treballar junts. Hi ha alguna comunitat autònoma que no ha treballat en cap moment amb la resta de comunitats autònomes. I jo crec que això no ha sigut el camí més favorable.